com a exposició vull dir que això no ha estat el primer intent, sinó que el matrimoni amb en Biel i la Maria ja m'ho han preparat diverses vegades i mai havia estat el moment i aquesta vegada que jo venia d'una gran muntanya i tenia un buit i va ser el moment oportú per organitzar aquesta exposició. La idea inicial era fer una exposició dels meus dissenys dels anys 90, però jo li vaig voler donar un plus i relacionar les sabates amb la meva feina artística i relacionar no de casualitat ni per muntar un guió que funcionés a nivell lingüístic, sinó un maridatge real, que les sabates cedeixin junt a les obres que els han donat, els han donat la idea, els han donat el suport, inclús material de la mateixa imatge, i a la vegada també aportar obres que han estat fruit posterior de reflexió damunt les pròpies sabates o de les imatges que projecten les sabates, les imatges que hi ha damunt les sabates. Jo, durant els anys 80, me vaig dedicar professionalment i que menjava d'això només a l'art. A finals dels 80, principis dels 90, va venir la crisi del Golfo i l'art va donar un bajón molt fort. Els artistes, quan hi ha crisi, els primers que ens toca rebre perquè ens quedem a zero. De lo que tenim a zero, que no hi ha ni tants percents. I va ser un moment en què en Guillem Ferrer estava organitzant unes empreses el que li agradava, el disseny de sabates, i van arribar a un punt d'acord perquè jo participés a la darrera que va tenir tot sol, que era NICAP, que jo tingués un espai per reproduir les meves idees i identificar les sabates. A partir d'aquí, com te deia, la Guerra del Golfo a mi me va agafar en un moment que jo encara tenia estalvis, però un que ha de mantenir una família s'ha de cercar un moment així un sostén, i vaig xerrar amb ell per veure si tenia feina de disseny i tal, i en aquell moment ell havia passat a Camper, i que Camper havia comprat, crec recordar que era el 50% de la seva firma durant una transició, i després la va absorbir, i en Guillem va passar a ser el jefe del gabinet de disseny de Camper, i amb aquesta facilitat jo vaig entrar amb ell a fer feina, i en principi estava aquí a Inca, en el carrer Benissaran, que és on vàrem estar els que veníem de Make-up, de manera, se va aïllar un poc també Camper, el departament de disseny, purament disseny, a un altre lloc que no fos les dependències principals de Camper, per tenir com més llibertat del moviment diari que tenia l'empresa, i que fossin un poc més lliures i descarregats de tota aquesta dinàmica d'oficina, per dir-ho d'alguna vegada. I allà vaig començar a fer, el primer que vaig muntar jo a Camper va ser una presentació d'una col·lecció de primavera la vaig organitzar a principis del 92 i la vàrem fer a Sevilla quan s'inaugurava l'Expo del 92. I la vàrem fer a la Casa de la Caritat, que és un palau que estava buit, però que nosaltres ho vàrem utilitzar per omplir, i casualment jo la vaig omplir amb aquestes peces d'aquí. Tu veus tota aquesta col·lecció que se deia Res Nou, que jo havia fet amb el gran fotògraf Luis Pérez Miller de Madrid, que és una exposició que havia feta l'any 89 a la Llonja de Palma, i
els hi va aparèixer bé i jo vaig organitzar una mescla de les sabates, diguem, eren les primeres sabates que dissenyava l'equip de camper per la baixa direcció d'Anguiem i les van presentar a Sevilla junt amb les meves fotografies, que eren una foto d'un panell que potser tenien 4 metres, 5 metres de llarg, que eren bastant espectaculars. I va funcionar molt bé. I a partir d'aquí doncs, ja me vaig incorporar a camper i jo pensava que me podia dedicar a dissenyar, a ser creatiu i visualment pues, el jefe nostre, en Llorenç Cuixà, quan me va conèixer un poc, me va dir concretament no, jo no te vull aquí perquè me faig de creatiu, que ja entenc molt. Jo el que vull aquí és una persona com tu que posi ordre. I vaig dir, carai, jo que soc artista de posar ordre, que cosa més estranya, no? És que normalment som tot el contrari i que anem a lo que surt, pues, no sé, va pillar amb mi que ja tenia una concepció de la vida que era com molt que un s'havia d'estructurar i després fer feina quan estava estructurat. I ens vaig organitzar vaig estar un any només organitzant diguem, el departament de comunicació, que estava molt dispers. I el vaig organitzar a tal punt que tu tenies un manual on cada hora de cada dia de l'any se sabia que s'havia de fer en tots els subdepartaments que estaven relacionats amb la comunicació. Tant els pas, els escaparates, les tendes, la publicitat, tot aquest tipus de coses que comunicaven directament en el públic. I vaig estar doncs, fins a l'any 98 que vaig demanar la baixa perquè me van seleccionar per representar Espanya com a únic artista a la Bienal de Sao Paulo i me va parèixer que pues, era el moment també de canviar i dedicar-me a una cosa tan important. Ve donat directament per la pròpia relació entre la meva feina artística i aquest producte que mostrem avui, relacionat amb ella. No? Perquè les sabates que se mostren són sabates que han estat industrialitzades i comercialitzades. És un fet tan natural, tan simple com aquest. Bueno, varen tenir un relatiu èxit, és com tot, tant a la indústria com a l'art, els que comanden són els intermediaris. Diguem, dins el món del calçat, els intermediaris són els representants, que tenen les firmes a cada puesto, o que són majoristes, que individualment van comprant de diferents marques i fan distribucions ells mateixos. Lògicament, clar, aquest tipus de sabates eren com una cosa no vista i un poc estranya en aquell moment. Sí, amb això vull dir que les sabates eren un producte nou, diferent i inclús diria un tant estrany dins el món del calçat. Amb la qual va succeir que aquests intermediaris n'hi va haver pocs que se van arriscar. Se van vendre, que jo recordi, se van vendre d'una manera normal a Alemanya i d'una manera molt bona a Japó i als Estats Units, que allà van pegar fort i se van fer els vertaders pedidos. Bé, és que és la meva feina, la meva manera de fer feina. És com una espècie d'odissea que no acaba mai i que va i ve i que troba llocs, maneres i situacions per donar la volta, per descobrir una aventura, tornar a endereçar el rumbo, i jo funciono d'aquesta forma, de tal manera que mai dono res per perdut ni acabat, perquè sempre trobo una tercera i una quarta i una quinta vida per idees i obres artístiques, diria productes artístics en brut, inclús no com obres, que també, als quals els hi torno a donar una altra visió. I tant ho faig d'avui cap endavant, a demà, com d'avui cap endarrere. A la vegada no faig
no tinc un sistema de, diguem, de manera de representar la meva feina, diguem, amb una manera contínua i regular, com si tingués un estil que va creixent dia a dia i se millora ell mateix per reproducció, per repetició, per el que sigui. No, jo funciono amb moltes maneres de fer a la vegada. Són superestructures, com a superarquitectures, que dins elles hi cap i se pot fondre una manera actual de fer les coses amb altres maneres. Te vull dir, perquè s'entengui, que jo tinc, per exemple, una estructura de feina que és madre e hija, que aquí hi ha dos parells de sabates que estan inspirats damunt aquest concepte, i jo tinc feines madre e hija des de, crec, de l'any 71, 73, i actualment hi segueix fent feina, i tu pots trobar quadres de la meva primera època, quan jo tenia 15-17 anys, que són madre e hija, i pots trobar fotografies actuals que són madre e hija i que no tenen res a veure, però la superestructura que aguanta això és la mateixa. La segona vegada que es pos en el meu poble, a Inca, i a pesar que no tinc una relació actualment directa, perquè jo som inquero de casualitat, som inqueros de família, però quan jo vaig néixer el meu pare estava destinat a Eivissa i quan ma mare estava embarassada i a punt de parir va dir, bueno, s'ha acabat el cuento, i jo em vaig a parir amb ma mare a Inca. És a dir, que jo en teoria havia de ser eivissenc, però som inquera perquè ma mare se va negar a parir-me a Eivissa. I jo a Inca he fet feina, molts d'anys, però només he viscut un any, en realitat, un any i mig. He viscut, que és quan mon pare va venir, va deixar el banc durant, crec que era un any i mig. Mon pare era subdirector general d'Escaibara i va deixar la seva feina per venir ajudant el meu tio a muntar el Llanco Gran, la gran fàbrica que se va muntar a la carretera de Palma. Va ser l'únic moment que jo he viscut aquí i he anat a escola aquí. M'agrada a un espai com aquest, que sorprèn. Vull dir que és un espai que molt de puestos jo crec que els hi tenia jo. De repente tu el veus, jo ara que ahir vaig fer fotos de l'exposició i els vaig enviar un parell d'amics meus i tal, i no s'ho creiem, pensaven que era com un museu alemany, això. Però no només l'espai on jo estic exposant, sinó que vas a dalt i el museu, vamos, és d'una categoria superior. I això, doncs, claro, m'agrada, que en el meu poble hi ha aquestes coses conegudes, no? Orígens que tinguem, creiem que n'hi ha més enrere, però que els puguem demostrar estan en el meu besavi, en Mateu Pujades, son pare de la meva predina, que inclús hi ha estudis damunt la seva feina. Va ser un empresari d'aquí al SAT que a la seva època ja se va destacar dels altres perquè va ser com un dels primers que va exportar sabates a la península, inclús crec que a França, si no mal record, i ho va fer d'una forma molt singular. Se va comprar un supercotxe amb els estalvis que tenia i cada any se'n anava una sèrie de vegades quan tenia les col·leccions i ell mateix anava a visitar els clients per tota Espanya i a més va revolucionar també els mètodes moderns de la fabricació de la sabata. Després hi ha un buit, però el meu predí, Pepe Albaladejo, que va venir de Múrcia concretament a fer la mili aquí on estem ara, en el quarter d'infanteria,
se va enamorar de la meva predina, Magdalena Pujades, i va estar un temps de militar, però també combinava la seva carrera militar, que era de músic, perquè ell duia la banda d'Inca, ho combinava en temes de la indústria del calçat i feia de representant de coles, de cosits i de tipus, vull dir que també se va involucrar. I el seu fill, Pepe Alvaradejo, pues, també va ensumar aquesta història i ja de molt jove se va inclinar cap a la indústria del calçat i concretament en el disseny i pues mira, encara té quasi 80 anys i no els té i segueix al pie del canyó tots els dies. Dir-te també que tots els meus cosins fills pues, se dediquen al calçat. Sí, perquè un artista sempre que té que tenir excuses i motivacions per fer feina i crec que les primeres excuses i motivacions, a part, diguem, de la figura del model, que és una cosa molt important dins el món de l'art, la primera motivació és un mateix i passa per un mateix, per lo que toca, per la seva família, per els amics que ens envolten, i contínuament jo sempre m'he basat en aquesta situació, tant personal com familiar. Tots els models són el meu fill, la meva dona, la meva madrina, els meus amics. A vegades has de mestir un model molt concret que no el trobes en el teu entorn i el cerques. Aquí que el trobes. Però sí, la meva autografia avui dia és el meu entorn. És molt difícil. Ara, que jo pugui destacar algo concret, jo no sé què te dir. Jo tenc carinyo potser a unes coses un poc més que d'altres. Jo no sé, a mi jo sempre tinc molt de carinyo per aquesta peça, que fa 15 anys que convisc amb ella, que és Muntanya Sentada, que jo crec que representa a dins la meva obra com una situació cumbre del meu sentit medioambiental. Res més explicatiu i més sentit que una muntanya que la seguis un coixí i pugui descansar tranquil·la de tant de marrulleu que tenim, no?